En efecte, una nit fosca, quan el senyor de Son Grua tornava cavallant a la possessió, just on li diuen Can Diable, se li aparegué una figura infernal sobre un cavall blanc traient foc pel nas. Era el dimoni. El dimoni començà a envoltar-lo mentre feia salts i bramuts esferidors. Com era de suposar, l'aterrit senyor clavà els estrets a la seva cavalcadura i fugia amb boja correguda fins a arribar a les cases de la possessió. Arribat a Son Grua, lluny de trobar la pau i seguretat que cercava, el senyor morí de por i remordiments aquell mateix vespre. Però encara havia d'arribar el pitjor per al malvat senyor. Mentre esperava al llit que el posessin dins una caixa, s'aparegué altre cop el dimoni en la seva forma més terrorífica. Tant fou així que no només s'emportà l'ànima, sinó que també s'endugué el cos a l'infern. Els seus pecats eren massa grans per romandre en aquesta terra. Els familiars i servents que vetllaven el difunt a la casa sentiren un renou estrany i anaren, temorosos, a la cambra mortuòria. Abans d'entrar, els embestí una terrible olor de sofre que no presagiava res de bo. En obrir, se n'adonaren que els cirials estaven apallats i la finestra oberta, amb les urpes del dimoni marcades a la pedra del llindar. Si això ja els va esglear, quedaren petrificats quan se n'adonaren que el mort havia desaparegut. Els membres de la família, tement l'escàndol, decidiren suplir el cadàver per un tronc de figuera. El pes d'aquella llenya morta era similar al del senyor que ja devia estar cremant a l'infern. Només faltava arribar al fossar de Pollença perquè ningú se n'adonés de l'engany i tot fos oblidat.